Quan treballem el pla de màrqueting com a assignatura, en quant a conceptes, dividim els conceptes en tres blocs. Dividim en un primer bloc, que és la fase analítica, i hi ha tots els continguts que posteriorment es dibuixaran en forma descriptiva. Hi ha els continguts tant d'anàlisi del macroentorn, en aquí habitualment una eina que s'utilitza és l'anàlisi PESTE. Una recomanació és que l'anàlisi PESTE a nivell de màrqueting no integri tots els elements polítics, econòmics, socials de tot el mercat, sinó que només faci referència als propis elements que afecten a l'empresa. Llavors, hi ha l'anàlisi del microentorn, l'anàlisi de la competència, hi ha l'anàlisi del públic objectiu, hi ha l'anàlisi intern. En una segona fase, el que es treballa dins l'assignatura de pla de màrqueting són les eines per la descripció. És el que anomenem la fase estratègica. Descripció per sobre de tot dels objectius, que és l'element fonamental amb el que ens guiem per saber si estem executant correctament o no el pla de màrqueting, i amb posterioritat la descripció del posicionament d'empresa, del posicionament de l'encàrrec concret que tinguem, la segmentació i finalment la definició de cartera de productes i la definició del màrqueting mix. Parlem de definició de màrqueting mix perquè hi ha una tercera fase que és el que anomenem el conjunt d'eines de la fase operativa. I per tant, aquí, a diferència de la fase analítica en què analitzem, explorem, en la fase descriptiva o en la fase estratègica descrivim els elements, aquí busquem la manera d'aplicar-los. Per tant, la fase operativa conté totes aquelles eines que serviran perquè després tingui sentit l'aplicació i el seguiment de les accions. Eines que poden anar des de la pressupostació d'una acció de comunicació fins al calendari d'execucions d'aquesta acció de comunicació o del pla d'accions o del pla de política de preus. En aquesta fase operativa hi ha un estadi final o hi ha un conjunt d'eines que són els indicadors, les eines de seguiment. Aquestes eines són les que ens garanteixen la precisió. Aquest és un concepte fonamental, que és nosaltres quan mesurem l'èxit o no d'un pla de màrqueting, formi part d'un pla d'empresa o sigui un pla de màrqueting per si mateix, és el conjunt d'eines que tenim o el conjunt de mesures que hem utilitzat per garantir que s'aconsegueixin aquests objectius.